Hola, jo sóc la Paula I jo la Noa. i tenim 12 A anys. l'escola del Menjar i que us presentarem el primer llibre de Crepúscle. Aquest és el llibre i ara us farem un resum de la història. Passen moltes aventures, com per exemple conèixer l'amor de la seva. Aquesta història tracta d'una nena que es diu Vera, que ella viu amb la seva mare i amb el marit de la seva mare, però per temes de treball s'ha d'anar a viure a Forks amb el seu pare. Ella va a un institut de Forks i allà coneix a la família Cullen. Ella Cullen és una família de vampirs, però el que més destaca és l'Eva, que és pàl·lid, els seus ulls canvien de color depèn de la gana que tingui per caçar animals, és cascat i és molt... Tots els membres de la família tenen un superpoder que els caracteritza, com per exemple l'Alice pot veure el futur però no 100% real i l'Edward pot llegir els pensaments de l'altra gent. En resum, una noia coneix un noi i la noia descobreix que aquell noi és un vampir. Es fan parelles i passen moltes més aventures. Recomanem aquest llibre a persones de 11 a l'edat que tu vulguis. I per què? Doncs molt senzill, perquè hi ha paraules que els nens més petits de 11 no les podrien entendre. Els sentiments que ens ha donat aquest llibre són tristesa i El que ens ensenya aquest llibre és saber com és l'interior de les persones, com per exemple en el cas de la Bella i l'Edward. aquest llibre li fiquem un 8 perquè no té cap il·lustració. La meva experiència en llegir aquest llibre ha sigut molt emocionant, ja que aquest llibre tracta de vampirs, i a mi els vampirs m'encanten. La meva experiència en llegir aquest llibre ha sigut molt divertida, ja que hi ha coses romàntiques. Esperem que us llegiu aquest llibre superinteressant.